Anem a interpretar dos peces que penso que són molt apropiades per al dia d'avui. Una es diu El Puerto, és un pasodoble que es va escriure el mestre Feliu l'any 1929 a motiu de la primera pedra de l'actual port de Benicarló, que un dels màxims impulsors va ser el marquès de Benicarló i al qual va dedicat aquest pasodoble. Després tocarem el ball pla, que se coneix com la dansa, que és un ball segurament el més representatiu de tota la nostra terra, de tot el País Valencià, i que aquí en Benicarló se coneix com el ball pla, que diuen que és el més antic de la ciutat. En el seu moment se tocava en dolçaineta ballet per a les festes patronals, per al Corpus i per a altres festes populars religioses com el carrer de Santa Bàrbara. I bueno, i espero que els agrade i en tots vostès, els músics que representem a l'Associació Musical Ciutat de Benicarló. Moltes gràcies. Thank you.
Thank you.